quan es faran quan arribem. Com més tard millor. Però que ho sapigueu que aquest és el Memorial del Pepe Villar, que va ser un dels iniciadors també, i que també hi havia els marxaires una mica de... Vaig estar una setmana que vaig anar amb el tren. Però, a veure, va fer un mica aquí, ara n'hauré de dir jo una perquè... I la que vaig regalar-te jo, què? Mireia, el teu pare no saps el bé que ens ha tret, eh? Ja saps que ens hem casat la Mercè i jo. Ens va fer tot el reportatge. Ah, sí, clar. Gràcies. I vaia reportatge, tu. I això que no va poder estar tot el rato, però va fer-ho molt bé, eh? Dóna-vos. Ja ho sé, sí. Vale. Clar, s'ha de ser amable. El bé que ho fa. Ja ho sé. Això és el millor. i diversos mesos. I com no, recordar els que no estan amb nosaltres. Jo, malauradament, ja són tants que quasi, per no oblidar-me, i encara fins i tot oblidarem alguns, recordem els marxaires i els que estan vinculats amb els marxaires, com no, i els familiars i els amics nostres que no estan. Com a l'inici de tot el que ha fet. Ha estat configurada des de sempre, des del començament, abans que la Terra existís. No hi havia encara els oceans, no existien les fonts d'on brolla les aigües, i jo ja havia nascut. Ha nascut abans que les muntanyes. L'esperit de veritat us guiarà cap al coneixement de la veritat sencera, perquè ell no parlarà per seu compte. Com passat a millor vida. Voldria ressaltar que la jornada d'avui està inclosa dintre del programa de festejos que fa el nostre estimat Club Natació Barcelona amb motiu dels 100 anys de la seva fundació. M'hauríeu de permetre que espoliés el meu pensament per vanagloriar aquests moments que hem viscut amb aquests 25 anys.
Gefunden. Weiß ich auch. Tira, tira. Encara no l'havia. La càmera corre ara cap al davant. Ara has d'anar al davant, corre. Acabaré malalt, jo. Però més que res, que ara estem freds, saps? Em refereixo. Bueno, ja estic acostumat. Parada y fonda de 100 minutos. Todavía estamos quedados, ¿no? Ya había pasado. No te dará el sol. O no te va a dar el sol. És interessant. Sí, passat. El filmador, que me caigo. Oh, escolta, cau, que sonaran peles, tu. No. No conec a ningú. Això és la gran Es que la cara que ponéis no tiene precio. Es que eres importante. Claro. Cari. Oye, ¿cómo huele a Romero? Cari. Clara, que ya estaba bajada ya. No, aquest és... Sí. Per això. Home, jo el conec bastant, El conec bastant i no sé si és de planta. Oh! És una altra vista. Aviam, va, Margarit. les fotos, vagi en compte. És la patufa que anava amb el de... Josep! Mira allà! Vull que baixar per aquí? Perquè si no ens assustem. Molt bé, un 10. Un 10 en tàctica... En tàctica grimpant. Papa, no puc. Hòstia, quin tio! Jo li foto, la gràcia que cara, ja tinc uns anys. Molt bé. Per on anar? No, aquesta, i ara ves baixant. A punt. Allò per allà, Joan. Allà darrere, no? Sí. Hòstia. Valents. Valent. Una vegada hi ets que s'ho té. Per aquí anar-se agafant de les branques, no passa res. Sí. Per aquí no pot passar, per aquí. Per aquí, passa per aquí. Sí, agafa't per aquí, agafa't per allà. Ara passar la factura. Una mica d'aigua, encara una petita rebaixa. La rebaixa. Bueno, ara ens falta comprar un bus. Jo he anat una vegada més a casar el semblar.
Això sí que és guanyant de la vida, Perdona, espera. No, passa, passa. Ets una artista invitada, eh? Crec que és un ratito. Tocat, i no m'atreveixo a passar per allà amb vosaltres. Allà, segons m'han dit, s'ha de baixar amb cordes. Que és aquí, és aquesta. No, és aquesta, la canal comença. Ja deu haver un fotimer de claus, no? Anava amb el Roger, els Catons... Totes les vies de Montserrat estan cosides. És com una escola d'escalada, és escalada de finura. No és com el... És escalada de finura. O d'aprenentatge. Ja he posat? Natural, tirar, com el Superman, oi? Tot arribarà, jo crec que de fet així una de de vida. És per dir, he fet a Montserrat. I Vall Bernat, no has vist que havien... Que vayan a veure, Sí, a reacció ja... Muntanyes verges, doncs que tens que clavar-ho tot. I aquí tens que saber clavar. Des d'aquí es veu el Pedraforca, també. El Pedraforca, que es veu. Aviam, escolta! Ni te'l tots. Veus aquell? No té l'enforcador, estan veient del costat. On anem o què? Va, aquí hi ha el timbali del grup. Ara hem d'anar una mica més de pressa, eh? Vinga, acelerando. Jo me pongo de un escut a poc. I esclar, això és el que et va a mi també. jo em sento identificat. Sí, et sents a gust. Jo no tinc por de cap animal, de cap planta. Visita i riu, us explico. Quan veus amb mi, us ho explicaré. Visita riu. Sí, home, sí. El de la classe de... Capdevila, Gerardo Sierra, la Facundo Bassas i la Mireia Rebull, Josep Maria Ferrer i la Marta Ferrofeu, l'Emilia Aparicio Juanita Molines, l'Alonso Cortés, l'Asunció Golat i Riera, Jerónimo Zapata Cantalapiedra, Josep Maria Rebull, que està aquí filmant des d'allà i el senyor Joan. L'envejo per la memòria que té i la bona dicció que té per tots nosaltres. Però t'haig de dir amb franquesa que amb el teu discurs dels noms de tots plegats he trobat un petit fall. Tots som erroneus. I he trobat a faltar un nom en aquesta part. I és el teu propi, home. Gracias.